El treball equip és fonamental. Per aquest motiu, avui a les píndoles educatives de Happy Way parlem sobre aquest tema i ho fem amb Priscila Suárez, coordinadora de les escoles Happy Way. Hola, Priscila. Hola, Laura, bon dia. Abans de tot, què és el treball en equip? Doncs el treball en equip és aquell treball que implica que un grup de persones, de manera organitzada i estructurada, aconsegueixin o treballin per aconseguir un objectiu comú. La idea és que totes treballin per aconseguir-ho de manera igual, és a dir, que no per separat cadascuna treballi una part i després s'ajunti. Priscila, però com és el treball en equip en el sector de l'educació? Doncs el treball en equip és aplicable a qualsevol empresa, però en el nostre cas, en el sector de l'educació, el que volem és que de manera conjunta totes les educadores intentem aconseguir aquest objectiu principal i comú, i en el nostre cas, per suposat, és el benestar i la felicitat dels nens que tenim a l'escola. És cert que moltes vegades quan parlem de treball en equip a les empreses és molt més fàcil imaginar-se com seria, però a les escoles, als centres educatius, és igualment necessari i important a l'hora de portar-lo a fi. I nosaltres a Happy Way el fomentem cada dia i treballem perquè això ens permet ser cada dia una millor escola i millors professionals. Quins beneficis té aquest treball en equip? Doncs els beneficis són molt amplis i n'hi ha molts, com pot ser doncs, l'augment de la productivitat, no? I del bon resultat, redueix l'estrès, fomenta la creativitat, les relacions interpersonals, i jo crec que sobretot i el més important per nosaltres és el fet de sentir-nos part d'alguna cosa, no? Aquest sentit de pertinença. Per nosaltres, a Happy Way, el ser part d'aquest gran projecte, poder col·laborar, que totes les educadores posin el seu granet d'arena, que totes col·laborin en la seva aportació, al seu desenvolupament, uh-huh. A la seva millora, al creure cada dia en el que fan, en aquesta filosofia, no? A la nostra manera d'educar, a la nostra metodologia. Tot això no només ens fa molt més grans de manera personal, sinó també professional. El treball en equip el que fa és que ens permet aprendre unes d'altres. Dona l'oportunitat, no?, de que cadascuna, cada persona, cada integrant d'aquest equip doni la seva millor part i que a més entre totes puguem aprendre, i tot això fa que s'enriqueixi moltíssim l'equip, i a la fi el que fa és que enriqueixi també l'escola. Amb això el que aconseguim és un molt millor ambient de feina, un clima a l'escola, un clima de confiança, de molta comunicació, d'amor, que això també es transmet moltíssim, en el nostre sector és molt important de cara als nens, i en definitiva això és el que jo crec que també pot marcar molt la diferència a l'hora d'estar en una escola o en una altra. Per tant, com jo deia ja a l'inici, és fonamental aquest treball en equip. Però ja per acabar aquesta càpsula, no sé si vols fer alguna aportació més. Doncs mira, m'agradaria, ja que estem parlant d'aquest tema, doncs, per suposat, agrair al nostre gran equip d'educadores que tenim. Sí que és cert que, tot i que el nostre projecte té una base i ja estem organitzats i estructurats, sense elles no seria possible dur a terme tot això, perquè realment som part, creuen en aquest projecte, entre totes formem una única unitat i això es nota moltíssim, i sense elles no seria possible. Així que aprofito la càpsula d'avui doncs, per donar moltíssimes gràcies a les nostres educadores, al nostre gran equip d'educadores, que formem una gran família. Doncs, Priscila, moltíssimes gràcies per parlar-nos del treball en equip, per presentar-nos també. Nosaltres ho podem veure dia a dia quan venim aquí, aquesta gran família de Happy Way formada per tanta i tanta gent que fa possible aquest projecte. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.